tantes joves, a les noves generacions, que la memòria també és una cosa molt important per l'educació, perquè els al·lots i les al·lotes sentin que això és seu, perquè ens ho han robat, ens han robat una part de la nostra història importantíssima, i per tant això també ha de ser un indret de memòria perquè els joves de les noves generacions puguin venir aquí i els hi puguin explicar qui eren aquestes dones, na Catalina Flaquer, na Antònia Pasqual, na Maria Pasqual, què feien aquestes dones, per què les mataren, per què són aquí, per què els han trobades. Per tot això ha de ser una guia perquè aquestes noves generacions d'alguna manera no perdin aquesta memòria i tampoc perdin la lluita d'aquestes dones, perquè és vera que no té color polític, que la memòria té color polític, però aquestes dones eren roges. I això va ser el que els va matar, no? Aquestes dones eren les rogetes, els deien, no? I eren roges, lluitaven per unes coses, no? Però bueno, estaven en una democràcia, o podien lluitar per unes coses com ara. Tenim una democràcia i cada un pot tenir la seva ideologia i pot lluitar per les seves coses. El que no volem és feixisme. Feixisme, la democràcia no lliga, fora. Però els altres, benvingut sigui tothom i benvingut sigui seguint la memòria, i quant més suport tinguem, millor, i nosaltres estarem encantats de que ens convideu i de venir aquí a xerrar. I bueno, res més, només donar-vos gràcies, sobretot a la Magdalena, que sé que ha lluitat moltíssim per això, que tens les teves tietes aquí, Magdalena. És meravellós això. Jo estic tan contenta, quan te recordes fa molt d'anys, que mos pareixia impossible això. Mos pareixia impossible. I ho hem aconseguit, Magdalena. Ho veus com la força de la memòria. No, carinyo, voltes, perquè sou les que han mantingut la flama de la memòria, són aquestes dones. Sempre has anat davant de totes. M'ho has donat el camí. Perquè vols us comprar la força. Bé, d'acord. Però tu m'ho has donat el camí. Ai. Que era en Josep. I bueno, i també es predina el Puig que tenim aquí, que també el vàrem matar, que també l'has pogut recuperar gràcies a aquesta feina i a aquest treball que s'ha fet darrerament en les institucions de vora nosaltres. I això és molt d'agrair també, vull agrair també això, no? Les institucions, els ajuntaments, la gent que treballa en la memòria, que estiguin nosaltres perquè realment ho necessitam. Vull dir, no és que nosaltres vulguem que les coses els necessitam i els volen de vora nosaltres. Per tant, res, un record molt especial i moltes gràcies. I a Carme Alsina per la seva actuació musical que ens acompanya avui. Una nit de Reis, com la que viurem avui, tres gavellines, Catalina Flaquer Pasqual i les seves filles Antònia i Maria Pasqual Flaquer, juntament amb Aurora Picorné i Berlamina González Rodríguez, van ser víctimes de la repressió franquista. Fa 87 anys, les Roges del Molinar van ser afusellades per revolucionàries, comunistes i activistes feministes. Cinc dones feministes que lluitaren contra el feixisme. Cinc dones que defensaren fins a la mort la seva ideologia comunista. Cinc dones que lluitaren per els seus drets com a dones. Avui retem homenatge a les Roges del Molinar, però també fan justícia amb els seus familiars que van patir dècades per no saber on eren. 86 anys després es trobaren les seves restes al cementiri de Son Coletes de Manacor. Crec que aquest homenatge no només ha de ser un acte de reconeixement de les víctimes, sinó que també és un acte per recordar, i ara més que mai, la seva lluita antifeixista i feminista. Per això, com a representant de l'Ajuntament de Capdepera, vull entregar un ram de flors en honor a Catalina Torreta i les seves filles Antònia i Maria. Gràcies. I ara per acabar... Carme Alsina en el violí. Un fort aplaudiment per ella.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.